tots els pobles de Rodalia, i segons ens contava un treballador de la pirotècnica, que en aquest moment no estava de torn, és un temporal que feia uns dies que havia deixat de treballar, ell estava a la població veïna d'Oliva a sentir l'explosió, i ell, que ja va ser testimoni d'un fet semblant ocorregut així fa 8 o 9 anys, ho ha tingut clar, sabia perfectament de què es tractava, ha vingut corrent i ha pogut relatar-nos com ha vist eixir encara persones cremades pel seu propi peu de la zona dels fets, ha vist eixir els primers cadàvers dels companys, i també persones que han pogut eixir il·leses. Hi ha un problema amb la comptabilitat, i és que a les 4 de la vesprada era quan se produïa el canvi de torn, i per tant no se sabia exactament en un primer moment quantes d'aquestes persones quants treballadors podien estar dins de l'empresa en aquest moment, perquè també, i a més també perquè hi havia alguns clients que en aquest moment estaven comprant material pirotècnic. El que van a veure és el relat dels fets amb les poques imatges que ens han permès fer, perquè els periodistes i les càmeres de televisió, com és lògic per raons de seguretat, no han pogut encara accedir a la zona dels fets. El fet que la pirotècnia estigui instal·lada lluny del casc urbà i que es treballi en casetes aïllades ha evitat que el nombre de morts fos superior. La pirotècnia Germans Borredà, que és el camí que va des de Rafelcofer a la Font d'en Carròs, a la comarca de la Safor, ha explotat sobre les 4 d'aquesta tarda. Tot i que entre cada una de les zones de treball hi ha terraplens i murs de formigó, la deflagració ha destruït gairebé del tot les 35 casetes de la indústria i només s'han salvat les instal·lacions de la cuina i el menjador, on precisament no s'amagatzema la pólvora. Segons les primeres investigacions, l'accident ha passat durant la càrrega de material ja elaborat en un camió. Seria aleshores quan ha explotat de manera espontània una de les candeles romanes que s'estaven traslladant. Al lloc dels fets s'hi han traslladat vehicles del Consorci Provincial de Bombers, un helicòpter medicalitzat, ambulàncies, agents de la Guàrdia Civil i de la policia i un helicòpter Air Tractor, ja que després de l'explosió ha començat un incendi forestal a prop de la fàbrica. Estamos intentando a través de los trabajadores y intentar localizar a ver si hubieran estado fuera y siguiendo lógicamente con las tareas de desencombro para poder ya no tener ninguna duda al respecto. Y por tanto, pues como decía, desgraciadamente hay dos víctimas más, que son el número de 5, y los heridos que se han trasladado también a los centros hospitalarios que ya les he informado actualmente. Por tanto, esta es la situación a estas horas. Lo único que sé es que he entrado yo a ver si faltaba algo per explotar y no he visto absolutamente res, no queda absolutamente res. Segons tinc entès, el foc ha començat en una caseta que estava encarregant candeles romanes i, bueno, no sé res més, no sé ni la gent que pugui quedar dins, si en queda, sé que hi ha molta gent, molts treballadors han eixit pel seu propi peu, però no puc informar-los de res més. L'empresa tenia tots els permisos en regla i complia la normativa de treball en casetes separades i amb reforços de titani per intentar evitar precisament el que aquesta tarda ha passat, una deflagració total a la instal·lació. L'empresa Germans Borredà ja va patir un accident similar el 19 de setembre de 1991. Llavors hi va haver una víctima mortal quan va fer explosió al material pirotècnic que manipulava. Les imatges que han vist al començar esta notícia corresponien a les que ha pogut aconseguir un videoaficionat que estava amb una càmera domèstica treballant a prop d'ací, ha pogut acudir ràpidament al lloc dels fets i ha servit aquestes imatges perquè vostès les puguen veure. Val a dir, per acabar, que este cas no té res a veure amb allò que hem pogut veure este cap de setmana a Holanda. Per desgràcia, la tradició valenciana les últimes dècades està repleta de molts accidents pirotècnics i això va fer que ja fa uns quants anys les mesures de seguretat s'enduriren notablement. Els accidents pràcticament han desaparegut, però per desgràcia encara en pot ocórrer algun d'esta classe. La normativa obliga a treballar amb casetes separades, entre elles unes d'altres per terraplens o per murs de formigó, de manera que es pugui controlar allò que es coneix com a les explosions per simpatia. Així tot, com es deia un treballador de la fàbrica, sempre quan més anys passen sense accidents, pot ser que hi hagi una certa relaxació en aquestes mesures de seguretat personals, que ja dic, que com dic, són molt, molt serioses i molt importants. Això és tot de moment des de Rafelcofer. Gràcies, Juli, i bona nit.
I efectivament, com deia Juli Esteve, aquest accident del País Valencià coincideix amb una altra tragèdia més greu encara relacionada amb la indústria pirotècnica. Parlem de l'explosió d'una fàbrica a la localitat holandesa d'Enschede, que recordem va costar la vida almenys a 15 persones. Holanda viu encara en estat de xoc per aquest accident. La investigació oficial ja està oberta, mentre que els equips de rescat encara treballen sobre el terreny. Informen els enviats especials de TV3. És un barri sencer, 400 cases les que han quedat destruïdes per l'explosió del magatzem de pirotècnia. El barri obrer de la ciutat holandesa d'Enschede va descobrir amb horror que tenia un autèntic polvorí al costat. Ho va saber quan ja era massa tard. El més sorprenent és que el magatzem era perfectament legal. En aquesta ciutat de 140.000 habitants hi viuen 400 espanyols, immigrants arribats a la dècada dels 70. Molts resideixen en el barri afectat, cap no ha resultat ferit. Però sí que quatre tenen la casa totalment destrossada i molts altres amb desperfectes importants. Francesc Jiménez, en sentir l'explosió, es va refugiar al rebost. Però allò feia por i ens vam posar a dintre el rebost. Que tenim un rebosquet petitit, solen ser sempre sota les escales, eh? Doncs i allà érem els cinc, i en allà tots quietets, i anar sentint soroll, i de quan en quan doncs caien les teules. I quan jo salia a la calle, aquello era como si hubiera habido una guerra. La gente venía chorrando sangre, unos con la cabeza rota. Los brazos, en fin, un desastre. Yo jamás había visto una... Ells no sabien que vivien al costat de tantes tones d'explosius. Yo vivo unos 35 años en ese barrio. Y nunca he sabido que ha habido ahí un porvorín, si no, no me compro la casa. Nadie lo sabía. Nadie. Nadie. Una autèntica ciutat fantasma, així ha quedat de moment el barri, el modest barri en què es va produir l'explosió. Està tancat a tota presència mentre duren els treballs de bombers, policies, etc. Tancat fins i tot a la mateixa presència dels seus habitants, que no poden ni comprovar en quin estat han quedat les seves vivendes. Saben, això sí, que moltes estan destruïdes. Jaume Masdeu, TV3. Heinzeke, Holanda.